Més temes. Ahir vos contàvem l'amargura de 107 famílies que no tenien llum i, per tant, no tenien calefacció en la fretada que fa. Avui tenim l'alegria d'anunciar-vos que s'acaba el calvari dels veïnats de l'edifici d'apartaments per a sol de Santa Ponça, que des de fa una setmana han de viure sense corrent ni aigua. Vos mostrem l'alegria d'aquestes famílies en veure que s'ha resolt a la fi aquest problema. Anem en directe amb Antoni Sorell des de Santa Ponça, qui ell mos contarà això, l'alegria d'aquesta gent que ja s'ha posat fil a l'agulla, sobretot. Toni, com ha estat possible aquest conveni, aquest acord? Bon vespre, Carlos. I primer de tot, sí, ja podem confirmar que tenen llum, o podeu també confirmar vosaltres mateixos. Això ha estat possible gràcies a una reunió que ha convocat d'urgència l'Ajuntament de Calvià per posar solució a un problema que ells deien que s'havia de posar solució per humanitat. I s'han reunit amb representants de l'empresa subministradora, amb GESA, i també amb representants de la Direcció General d'Indústria del Govern de les Illes Balears. S'ha arribat a la decisió de restablir el subministrament d'aigua i de llum. Això, primer de tot, però també a llarg termini el que es vol és ubicar un comptador individual per a cada habitatge. Hem de dir que el problema que resideix en aquest edifici Parasol és que aquí, això abans era un aparthotel, tenia un ús turístic i, per tant, el comptador és comunitari. De 15 minuts, si volem, tornem a connectar en directe i vos contam històries dels veïnats com aquests que tenim al darrere, que han patit aquests 7 dies. Molta gent, i més que n'hi ha, perquè són 107 apartaments, 107 habitatges. Vos contarem les històries que han patit, de fred, de veure com s'aturava tot el que tenien en el congelador, a la gelera, que han hagut de fer inclús foganyes per escalfar-se entre ells. Tot això, però, serà de 15 minuts aquí cada dia. Gràcies, Toni. Tornant directe a Santa Ponça, als edificis Parasol, perquè han conegut la notícia, a la fi s'ha restablert el subministrament d'aigua i llum. Toni Sorell, això és una gran alegria. Això ja podrem confirmar-ho. Els veïnats deuen estar molt, molt contents. I tant que sí, Carlos, molt contents, perquè fa 7 dies que esperaven aquesta notícia, que esperaven tenir llum, tenir aigua, però sobretot poder cuinar, poder dutxar-se, poder fer vida normal, que és el que reclamaven i el que molts patien sense ser ells els culpables. Perquè hem de dir que aquí un dels problemes principals és que tots han pagat justos per pagadors, perquè pels deutes d'alguns tots han pagat el tall de subministre. Alguns, com en Jaime, són els grans afectats, perquè paga el seu lloguer, el seu propietari també paga tot el que pertoca, però en Jaime aquests dies no ha tingut ni llum ni aigua, no és així, Jaime? Hola, buenas tardes. Sí, la verdad es que sí, que tanto yo como mi propietario pagamos, estamos al día con los pagos y no hemos tenido ni suministro de agua ni de luz durante estos 8 días. Han estat una setmaneta gairebé, Jaime, imagino que autèntics malabars per poder cuinar, per poder rentar els plats. Veiem aquí una imatge que jo crec que defineix molt bé el que ha passat, una vitroceràmica nova, en bones condicions, però inutilitzable i un fuego damunt, no? Sí, la verdad es que sí, o sea, la mayor complicación ha sido cocinar, poder asearnos, llevar una vida normal, que es lo que solo es lo único que pedimos y lo único que reivindicamos. Jaime, també, el tema d'alimentació, teníeu la gelera, imagina, plena de carn, plena de menjar, menjar que s'havia de tirar, imagina, no? Sí, la major part s'ha pogut aprovechar, però hem tirat molta quantitat. De fet, hem tingut problemes per fer barbacoas vecinales, per juntar-nos, per fer pinya, per passar tots aquests units, i ens han posat problemes per fer això i per aprovechar els aliments que, abans de tirar-los, pues, per consumir-los, perquè no estem per tirar res. La bona notícia, però, Jaime, si me pots obrir la gelera, ho veurem tots. La bona notícia és que avui ja han pogut anar en canvi. El congelador encara no, però sí que la gelera ja comença a estar un poc més plena. Que bé. Perquè avui, Jaime, ja ha pogut fer la compra, ja teniu llum. Ja tenim llum, gràcies a Dios, i recalcar gràcies a la concejala que s'ha movido por nosotros, ha luchado, i hasta que no hemos conseguido el suministro no ha parado, i realmente, o sea, darle las gracias y al ayuntamiento también que se ha volcado con nosotros, y a ver si esto sigue pa'lante, porque esto realmente es un parche que hasta que no se solucione todo realmente, pues no podrá pasar, podrán cortarlo, o sea,
Perfecte. En Jaime parla d'Eugènia Frau, regidora de la tinent de Batllia d'aquí de Calvià, que fa un quart d'hora ha estat aquí explicant en els veïnats què passarà a partir d'ara. Això és una solució a curt termini, però ha dit que s'hauran de reunir, s'hauran de seure a una taula per xerrar, a veure quina solució hi pot haver perquè tots els habitatges tinguin cèdules d'habitabilitat i tots puguin tenir el que reclamen, que és un comptador individual. Fixeu-vos també amb aquestes espelmes, tots aquests dies, aquests 7 dies, han hagut de sobreviure amb aquesta llum que sortia d'aquí, d'aquestes espelmes, no tenien res més. Avui, però, sí que ja poden dir que tot funciona beníssim, que ja hi ha televisió i que ni que eres petit de la casa ja pot veure els dibuixos animats que tantes ganes li feien, Maria? Estava ansiós per veure els seus dibuixos, ja, ni que? Mucho, estava allà, míralo, és el mismo. No para de ver los dibujos. Com han estat aquests 7 dies sense llum, sense aigua, passant fred, imagina, perquè a Mallorca teníem una ona de fred, això ha de ser dur, no? Sí, muy duro. Estábamos con lo que hemos comprado de segunda mano, o sea, bien, bueno, más o menos, pero sí. Imagina, encara ja contents, no?, per aquesta solució, per fi teniu llum i aigua i ara esperar a veure si totes les cases poden tenir un comptador, perquè vosaltres que ho pagueu i esteu al dia. También, eso es lo que queremos, un comptador en cada casa. En qualsevol cas, de moment, aquestes reunions amb GESA, amb la Direcció General d'Indústria del Govern i amb l'Ajuntament de Calvià, sobretot, que ha estat el gran, qui ha dinamitzat tot això, qui ha propiciat que avui ja hi hagi llum i aigua, i s'hauran d'ara reunir per intentar el que dèiem, que tots els habitatges tinguin un comptador individual i que famílies com aquesta, la d'en Jaime, la d'Anna Maria, la de Níquer, no paguin justos per pagadors, perquè ells sí que estaven al dia dels pagaments i no tenien deutes. En qualsevol cas, nosaltres, de 15 minuts, vos contarem una altra història d'aquestes 107 que n'hi ha, perquè aquí són 107 apartaments que s'han vist afectats. Gràcies, Toni. Bona feina. Tornem tot d'un en tu amb més famílies, perquè realment són 7 famílies, que això són moltíssima de gent d'una setmana, fora corrent, fora llum, fora per cuinar, fora per dutxar-se o posar la televisió, que han passat un mal son, un fotimer. I ara ja sí que duim tot el programa xerrambor de l'alegria, de la sensació de tornar a tenir llum, electricitat i aigua, tornar a poder cuinar, a dutxar-se bé, a fer les coses que feim tots a casa nostra d'aquesta comunitat de veïnat de 107 famílies, a Santa Ponsa, a l'edifici Parasol. Toni Sorell, més testimonis, més històries humanes que ha superat satisfacció ja a la fi, perquè la notícia és que torna a la normalitat. Així és, Carlos, torna, com bé deies, la normalitat, però encara hi ha indicis que aquí no han estat 7 dies normals. Prova d'això és que ara som a l'habitació d'en Carlos, ell és un jove de 28 anys d'Extremadura, va venir fa aproximadament un mes a Mallorca a cercar feina, perquè allà tampoc en trobava, i Carlos, no esperaves per nada, imagino, encontrarte con esta situación. Para nada, de repente vengo y me encuentro con esto y es un poco inhumano. Las condiciones en las que hemos estado aquí han sido terroríficas. Vamos, aquí pasando frío, como veis aquí tengo dos nórdicos, tengo dos sábanas, en fin. Ja ho veis, capes i capes de flaçades. Dos pijames, un damunt l'altre, d'escalents, perquè estos són de los que abriguen bien. Sí. Són polares. Això, com dèiem, a l'habitació, però hi ha més indicis de que han estat 7 dies on s'ha passat molt de fred, on s'han viscut situacions gairebé en el límit. Ara hem de dir, però, que això s'ha acabat gràcies a aquesta reunió que ha mantingut avui l'Ajuntament de Calvià, l'empresa de subministrament elèctric GESA i també la delegació del govern, d'indústria en aquest cas. Carlos, la gelera. Pues mira, un aspecte fonamental que aquests dies ha estat buido, vacío. Exacto, vacío, bueno, ya he podido comprar algo, ya que nos han dado la luz y demás, pero como veis, está todo vacío de todo lo que he tenido que tirar, el congelador totalmente vacío, porque aquí ya sí que no quedó nada, y así es, o sea. Estos días, imagino que comíais fuera o reuníais entre todos. Bueno, yo como al principio no conocía a nadie, ya te digo, llevo aquí un mes, y ahora últimamente sí comíamos juntos, pero me he tenido que apañar aquí en el patio, como os enseñaré ahora, y así es como he tenido yo que cocinar, lavarme y demás. Més indicis, com dèiem, l'escurador està ple, tot i que ara ja sí que podem fer aquest gest i veure que efectivament
tenen aigua, tots els veïnats, aquests 107 apartaments d'aquí de Parasol, de Santa Ponsa, a Clavià, Carlos, tienes trabajo, si tu madre sí, te está viendo, te va a tener que poner, perquè ja no hi ha excusa, bueno, que no se preocupe, que ja està tot bien, eso es lo primordial. Ara ja no té excusa, ja tenen aigua de nou. Fixeu-vos on havia de cuinar en Carlos aquests dies. Estem ara a la terrassa, això és gairebé un àtic, l'apartament que està més a dalt de tots, i me comentava en Carlos que ha estat molt perillós, perquè bé, a més, de que ves per aquí passa molt de fred, és un té com a gespa artificial i les espires van estar a punt de provocar un ensurt. Aquí tenim les marques, que Carlos casi se prende fuego, ¿no? Claro, era de noche, oscuro, yo me he tenido que apañar aquí con una linterna, por lo tanto habrán saltado aquí cosas y como es gespa artificial pues ha habido pequeños incidentes que han podido llegar a más, pero por suerte se ha mantenido. Uh-huh. Ahora, como veis, ahí es donde yo me apañaba para hacer todas las cosas, cocinar, calentar agua para asearme y... Condiciones, podríamos decir, inhumanas, pero que por fin se han solventado, ¿no? Exacto, y ahora, como veis aquí, acabo de tender la lavadora, que por fin ropita limpia, que es un lujo. Tony. Ahora se valoran más las cosas y ya está. Pues a disfrutarlo, a empezar la vida normal y pa'lante. Digues, Carlos. Aquest jove du poc aquí, has dit un mes, per cercar feina. L'altra família que m'ho has presentat, deies tu, que estaven al corrent de pagaments. Aquells que paguen, que els hi diuen aquells que realment tenen el deute? Perquè el problema és global per mort que alguns no paguen. No sé si han fet reunions. Efectivament, el problema és que ells... Exacte. Ells són els que paguen el lloguer en els propietaris, que són els que tindrien el deute en l'empresa que subministra la corrent. En tu caso, Carlos, també estàs al corriente de pago. Sí, por supuesto. Yo entregué mi mes de fianza y el mes corriente, con lo cual... Estoy al día totalmente. Por tanto, hoy ha estado aquí hace un rato la concejal. ¿Qué os ha dicho? Sí, pues bueno, ha sido la única, por cierto, a darle muchas gracias a la concejal, la señora Eugenia, que se ha portado muy bien, ha empujado mucho, ha metido mucha presión y es la que nos ha sacado adelante en esta situación. Por lo tanto, darle las gracias y no tengo otras palabras ahora mismo. Ara, Carlos, el que quedi és que se reuneixin els propietaris d'aquests 107 apartaments, que molts no han encara donat cara en aquestes reunions amb la regidora de l'Ajuntament de Calvià, i idò, posar una solució urgent i definitiva, perquè ells el que volen és un comptador individual, cada família un comptador. Això era la premissa bàsica. També volia añadir que per culpa d'aquesta situació perdí un treball, porque ya había conseguido tener la entrevista, ya tenía que presentarme al trabajo, pero por cuestión que no tenía aquí luz ni nada, no tenía para cargar la batería, con lo cual recibí llamadas, no pude presentarme al trabajo y por este motivo encima he perdido un trabajo, ya no tengo dinero, ni cobro paro, ni cobro nada, o sea que... Fixeu-vos, aquesta situació d'en Carlos, va venir a Mallorca a cercar feina. Un drama gros, perquè ve a Mallorca a cercar feina fa menys d'un mes i quan aconsegueix tenir una feina tancada, li faltava la darrera cridada, la perd. Per tant, hores d'ara podem dir que en Carlos tornarà a tenir oportunitats d'aconseguir una feina, perquè ja tindrà electricitat a casa per enxufar el telèfon mòbil. Efectivament, i això ha estat, idò, gràcies a aquesta reunió que comentàvem avui, que hi ha hagut a primera hora des de matí, una reunió urgent, on s'ha decidit que el manco per humanitat, com han dit ells, i en primera instància tornar la llum i la corrent fins que els propietaris se posin el dia del pagament d'aquest deute. Per tant, aquí en els hotels, en els apartaments Parasol, de Ponsa Calvià, tornen a somriure i se tornen a il·luminar les cares igual que els seus habitatges.